El plantejament d'aquesta exposició parteix que volíem celebrar el centenari del seu naixement, que el va néixer, com sabeu, el 1925. Llavors és a partir de totes les peces, principalment de col·leccions particulars, el que hem fet és una tria que abarqués, diguem-ne, tota la seva producció. Una part, un gabinet de dibuixos, i després tota la part d'escultura acompanyada a les seves escultures a partir del dibuix també, però monotips, collage, gravats, etc. I això ens ajuda a explicar molt bé com Marcel Martí funcionava, com Marcel Martí plantejava les seves escultures, i veiem també l'evolució que ha tingut la seva obra. La importància del dibuix és fonamental. De fet, Marcel Martí comença la seva vida artística com a pintor i dibuixant. De pintura, per exemple, tenim molt poca obra. De fet, en aquesta exposició no hi ha cap pintura, perquè ell mateix va destruir-la quasi tota. Sí que tenim alguna fotografia de premsa que podem saber més o menys com pintava i quins colors feia servir. Com que les fotografies estan en blanc i negre, doncs, gràcies a les crítiques del moment, doncs, que parlaven de colors molt plans, etc., sense cap ombra, no? Aquesta pintura també té una base de dibuix, però el dibuix en si, per Marcel Martí, és importantíssim. De fet, és la base de la seva escultura també. La seva primera obra publicada, per exemple, va ser un dibuix de 1947 a la revista Ariel, que és un grup de nois, i aquest dibuix es veu perfectament, el primer, encara molt abans de plantejar-se començar l'escultura, com aquest dibuix també té un volum molt escultòric. A partir d'aquí, quan ja ell comença a s'endinsa en l'escultura, el dibuix li serveix per a plantejar l'escultura, els contorns, bàsicament, però també plantejar l'escultura a partir dels forats. Aquest dibuix funciona acompanyant l'escultura. Però aquest dibuix també normalment el signa i el dona per acabat un cop acaba l'escultura també. Per això en aquesta exposició el que mostrem és l'escultura i dibuixos que va fer a partir d'aquest procés. Ell passa l'escultura, la veritat és que ell no ho va explicar mai. Ell sí que va dir al Sebastià Gasch que va ser una cosa paulatina, però que ell sentia d'alguna manera el dibuix com que formava part, que era molt volumètric. I llavors és quan assisteix a l'Acadèmia de Gran Sommier, quan ell comença a sentir alguna cosa per l'escultura. En algun moment donat, del 1953, quan ell torna de París, que torna al 51, fa una primera exposició individual a Barcelona de dibuixos i pintura, però decideix, sense cap explicació, deixar la pintura. Hi ha un moment molt simbòlic, que aquí tenim una prova, que és la seva paleta de pintor, se la regala a una amiga seva, a Paulina Imbert, sense cap dibuix, sinó només amb la pintura que en aquell moment estava fent servir. Llavors és com un acte simbòlic de renuncio a la pintura i començo a fer aquesta escultura. És l'any 53, compra fang i se n'adona que aquí està passant alguna cosa, que sent alguna cosa, que hi ha una cosa molt espiritual, i comença.